El metge forense dels jutjats de Manresa ha començat a visitar la cinquantena de ferits per les càrregues policials de l'1 d'octubre al Bages. Es tracta del primer pas del jutjat d'instrucció número 2 de Manresa, que ha començat a investigar l'actuació policial que hi va haver el dia del referèndum arran de les denúncies presentades a finals de mes passat per una seixantena d'advocats voluntaris. Un d'ells, David Caselles, explicava que l'objectiu és que s'investigui l'actuació policial per saber per quin motiu es va decidir l'ús de la força desproporcionada en 4 municipis de la comarca: Fonollosa, Castellgalí, Callús i Sant Joan de Vilatorrada. Qui va dirigir aquest dispositiu i quins són els agents que van fer actes de força? O sigui, a partir de les denúncies, el jutjat va admetre-les a tràmit, que és el primer filtre, i per tant ha de considerar que els fets que es presenten en les denúncies són constitutius o poden ser constitutius, allò que s'explica de delicte, per tant dona lloc a una investigació. I el jutjat el primer que ha fet és demanar que vinguin aquestes persones, que els visiti el forense, fer-los l'oferiment d'accions. Tots ells, a partir de l'oferiment d'accions, diran que volen reclamar i que es volen constituir com a acusació particular, defensats per advocat i representats per procurador. I a més, l'altra cosa important és que el jutjat també ha admès les diligències d'investigació que dèiem en les denúncies. És a dir, que s'investigui, aviam, això que deia, que explicava abans, del dispositiu policial que es va fer. Estem satisfets d'aquesta arrencada, perquè pel fet que s'han admès a tràmit les denúncies i pel fet que s'han considerat pertinents les diligències d'investigació que hem proposat, perquè de moment són les que ha acordat la jutgessa, són les que hem proposat en les denúncies. De la seva banda, alguns dels ferits han explicat que la seva única voluntat és que els fets no quedin impunes. Molt bèstia, perquè és que no t'ho esperes, i gent gran, i la canalla. Suposo que més aviat la nostra edat és la quina, clar, com que estàs més de cap, no sé, estàs en l'edat. Però la gent gran i els petits, que són els més dèbils, hòstia, allò els va marcar. Hi havia una dona que em va dir uns quants dies després: ja he somiat 3 vegades amb tu, que hi he tallat a terra i et volia venir a dir d'allò, i en tenia una allà al costat que no em deixava passar. Esclar, això la gent els marca. L'actuació policial de l'1 d'octubre es va saldar amb una cinquantena de víctimes al Bages. Més d'una trentena són ferits i la resta, persones que es van quedar tancades dins els centres electorals sense possibilitat de sortir. D'altra banda, la sala tercera del contenciós administratiu del Tribunal Suprem ha admès a tràmit els 2 recursos que han presentat a mitjans de novembre. Per una banda, un grup de diputats del Parlament de Catalunya i, per l'altra, un grup de 200 juristes i ciutadans per vulneració de drets fonamentals i per reclamar que es restauri el Parlament de Catalunya. Aquestes demandes també són signades per advocats manresans, com són el propi David Caselles i Abel Pié.